tarda. Quan la Carme ens va llançar l'ama a veure si podíem venir a cantar algunes cançons aquí, de seguida li vam dir que sí. Vaig preguntar si tenia alguna preferència i em va dir que cantéssim el que volguéssim, i com que som molt obedients doncs hem triat 3 cançons que ens agraden molt. Esperem que també us agradin a vosaltres, no? La primera és una cançó d'un cantautor molt poc conegut. Les 3 tenen una lletra bastant molt de contingut poètic, no és per res, no és una competència això, però bueno, crec que s'adiran amb el nivell del llibre. Les 3 tenen una lletra molt poètica. La primera és d'un cantautor, ja dic, no massa conegut, que es diu Josep Tero. És de l'Escala, del poble de l'Escala, i dels que fan les anxoves i tot allò. I la cançó es diu Quan dic l'Escala. Quan dic l'Escala parla dels records de la infància de Josep Tero. Quan dic l'Escala de Josep Tero. Quan dic l'Escala dic la barca del meu pare estavellant-se al sol d'una cala malalta allà on no hi va la gent com abans a trobar-se i respirar-hi els vins que hi festejaven l'aire. Quan dic l'Escala dic la neu de les muntanyes del Canigó glaçat que envia tramuntanes a espolsar-nos el blat dels pocs camps de la plana que els pagesos encara sembren any rere altre. Quan dic l'Escala dic els camins cap a França per fugir de l'horror de les guerres d'Espanya i camins de claror i l'Albera i els Aspres per creuar el Rosselló sense haver d'enyorar-se. Quan dic l'Escala dic l'escola on van portar-me a aprendre a tenir por de capellans i alcaldes i de mestres vençuts obligats a ensenyar-nos a escriure i a llegir en una llengua estranya. Quan dic l'Escala dic els jocs de cada tarda i algun joc prohibit les tardes del dissabte. Empúries vora el mar, el cel ens ajudava a fugir de l'infern en què sempre acabava el sermó del mossèn robador de rialles, el son de tantes nits de tots els qui pregaven per un món sense plors ni guerres ni esclavatges a una mare de Déu que poc ens escoltava. Quan dic l'Escala dic el menyspreu a la cara per als qui no volíem ser com tots els altres per no fer mai com ells futbol cada setmana
setmana per no batre'ns amb ells ni fer-se amb ells el mascle. Quan dic l'escala dic les dunes i les platges i els carrers on el sol entrava dins les cases a espolsar-nos l'hivern que els freds esgarrapaven i fer somriure els vells de qui apreníem tantes paraules que hem perdut i cançons i rondalles i jocs perquè mainers el fred que ens enrampava mentre el pare en la mar amb globi tot calada perquè no ens faltés mai un bocí de pa taüt.